King Kong ha arribat a Sants per custodiar l'entrada del carrer del Colea de Dalt, on ha generat una gran expectació i on tothom s'hi ha volgut retratar. La història d'aquest goril·la és l'eix temàtic que enguany han triat per guarnir el seu carrer, recreant des de la selva on va ser capturat fins a la ciutat de Nova York on va ser transportat. Una guarnició que els ha portat a dalt de tot del podi. Ha sigut un any molt difícil de feina, vam començar l'octubre l'any passat. Sabem que la competència és alta i que el nivell és alt, però bueno, aquest any ens vam proposar doncs, donar una volta més al botó i bueno, mira, hem tingut sort i ho hem aconseguit. Després de proclamar-se campions durant 3 anys consecutius, la plaça de la Farga ha hagut de conformar-se amb la segona posició. Els veïns han optat per convertir la plaça en Cala Farga, una platja on no faltaven les palmeres ni el pescador. I el tercer premi ha estat per al Colea de Baix, que ha basat la seva decoració en tradicions populars. Ens doneu un exemple de què vol dir estimar el barri, estimar el carrer, estimar les places i treballar colze amb colze per fer que la vida quotidiana a la nostra ciutat sigui motiu d'alegria i d'orgull. Enguany han estat 18 els carrers guarnits del barri, 2 més que l'any passat. A més, també s'ha estrenat el premi al decorat més original, que ha estat per al Colea de Baix.